Així estem, en el metro de Bremen, anem per casa. Metro de tramvia és lo mateix. Ja! Míralo, Ayaco City. Pobre desgraciat. No te dic que no. Pero hombre, sí, calor. Calor. Aquí està bé, M'han dit que en Bremen fa fred i fa una calor de por, però bueno. Això és de ver la playa. Estem a la playa. Este men és viu. Ahí està Sari. Fes-me l'explicació. Això que fa fred és tot mentira. Paquito està menjant-se la seva hamburguera tot tranquil. Així està tot ple de moros de merda. Chamaquito, chamaquito. I l'home este que no sabe... Està... Mira els chamaquitos, que van a baixar ara. Mira los chamaquitos. Alba riu en la seva riseta. Sense pal de cama. Com? Oh, falso, pero. De moros o especies, ¿no? ¿Cuán queda? Ahí estamos. ¿Cuán queda? Un rato. Un ratet, encara. Culpa. Che, mira tú. El Paco que viu en el barrio marginal de Bremen. Al dia.